De la mateixa manera, estem treballant a ple rendiment per tal de fer arribar al sector el nou paquet de 15 milions d'euros, en aquest cas per fer front al nou tancament forçós d'instal·lacions indoor decretat pel Departament de Salut i que va entre els dies 7 i 17 de gener d'aquest any 2021. Confiant que al costat d'aquests ajuts puguem també acompanyar-los d'una prompta reobertura de l'activitat esportiva amb la màxima normalitat possible.